La Comunitat Valenciana ha vacunat amb AstraZeneca a 196.843 persones menors de 60 anys, inclosos principalment en els grups prioritaris de vacunació de personal de centres educatius i de cossos i forces de seguretat de l'Estat. De tots ells, 50.956 estarien pendents de rebre la segona dosi en les pròximes 4 setmanes. En aquest sentit, avui divendres s'ha reunit la Comissió de Salut Pública en la qual participa el Ministeri de Sanitat i les diferents autonomies i han acordat esperar 4 setmanes perquè les persones menors de 60 anys vacunades amb AstraZeneca reben una segona dosi. Des que va començar el procés de vacunació, s'han administrat en la Comunitat Valenciana 414.858 dosi de la vacuna d'AstraZeneca. Respecte a les últimes xifres de la pandèmia, cal destacar 186 nous casos de contagis, 284 altes i 5 persones mortes.